Bé, avui el que hem fet és simplement barrejar passos que serien, combinar-los per adonar-nos que a vegades només combinant passos ja es generen passos nous. I el que hem fet avui és simplement aprendre a combinar les voltes amb alguna manera per entrar després de les voltes al counterclocks. I com que aquí anem amb cames diferents i llavors hem d'acabar anant amb cames amb mirall, hem d'afegir alguna cosa. El que hi afegeix el líder és un rockstep, d'acord? Per tant, aquí serà rockstep i franqui. Tornem a fer-ho, fins aquí. Kick-throughs, i ara atenció. Kick, terra, rockstep, kick, canqui. Kick, canqui. I per sortir ho farem des d'aquesta posició, quan jo estic donant esquerra amb esquerra. I aquí faré rockstep, kick, terra. D'acord? Aquí, l'enfolver a vegades amb la pròpia inèrcia del meu rockstep ja gira. Si l'inèrcia del rockstep no gira, quan jo giro, si ella encara no m'ha deixat anar, ella acaba girant. D'acord? Fem-ho tot una altra vegada, fem l'entrada. Ara, quan anem cap allà, rockstep, kick. I quan torni a estar en aquest costat, fem la sortida. Kick, rockstep, kick, terra.